Bon dia, companys. Soc Marc Oliver, d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar un pis força gran d'un client que està interessat en vendre'l i com li hem recomanat, aquí està a un preu força interessant. Fixeu-vos quina cuina més gran amb el mobiliari fins a dalt de tot. La cuina dona al balcó i aquest seria el menjador. Fixa't, tenim aire condicionat per conductes, terra de parquet natural, un menjador dels més grans que hem tingut, que és tot aquest espai d'aquí, i teniu vistes a la rambla de Corregidors que he fet. Aquest seria el balcó. No us l'obro perquè vull que vingueu a visitar-ho. Ens truqueu al 973 10 22 86 i en parlarem. Llavors, zona de nit. Això significa 3 habitacions. Fixeu-vos, la primera habitació tenim armari, val? Tenim segona habitació. Us faig un vídeo general que no vull fer el vídeo massa llarg i si esteu interessats o que considereu que pot ser interessant, sisplau, ens truqueu i el visitem. L'habitació principal, el boniquet és que té dos armaris vestidors a cada costat d'aquesta zona de pas que dona accés amb aquest quart de bany tan maco, tot en marbre, vale? Molt complet, amb sanitaris suspesos, integrat, i la veritat, us queda només el segon quart de bany, porta corredera, i és un bany que es va reformar, fixeu-vos, vale? Claus de pas, també banyera. Doncs molt bé, companys, si esteu interessats, ja ho sabeu, truqueu al 973 10 22 86. Jo mateix o el meu equip us atendrem i us ajudem a trobar el vostre immoble. Ens veiem aviat.